Hola, hola. Ai. Coño. Us agrada la làmpara? És d'Ikea. Ai. Bueno, i la gabardina? Us agrada? Claro. Perquè jo sóc una detective, gràcies al Marc Ferrer, que és un encant, una detective de la policia com muy corazón. Toques els collons. Bueno, no, resulta que el servei secret, serveis d'intel·ligència, diuen, han buscat a tot el cuerpo, diuen, ui, aquesta que està com una cabra, bueno, que faci aquestes coses en vídeo, jo mentrestant vaig fent feina, vosaltres també, no esteu aquí pendents, com si sentíssiu un podcast. Ara tot Déu fa un podcast, jo no entenc com tenen tantes coses a dir. Volen que faci això perquè, com que la policia, que vegin que són gent normal, no? Bueno, clar, jo normal, bé, és igual. Abans em posaven dos inútils, però amb això de tantes portes giratòries, com que la pasta surt de tot, del mateix lloc, ja me'ls han tallat. Mira, el pirmi, ja està. Criticar que si les cloaques que havien... Per favor. Qualsevol estat té clavegueres, té serveis secrets, tothom, ai, sí, la Mossad ho fa tan bé, el Mossad no sé què. Bueno, doncs què, tio, que aniràs amb el lliri a la mà? Ah, els altres que tenen el de la gorra, doncs és el que hi ha, hijo, ja. Però clar, tots són merdes d'aquestes. Jo et diré una cosa, aquí no, jo no crec que tinguessin massa cosa de tal quan la van liar, la jugada mestra. Però mira que fa ràbia, perquè qui va ser el primer que va tenir un servei d'intel·ligència com Déu mana? El Cambó. Clar, que feia unes fitxes, fins i tot el pare d'un polític has estat molts anys les fitxes, ho sabia tot. A mi em sabia molt greu que quan anés a París anés a l'Hotel Crillon, perquè esclar, la factura d'allò... Jo tenia una tieta que era passadora de Can Trinxet, a l'Hospitalet de Llobregat. La meva àvia era nuadora, que és més categoria, i era bipolar, o sigui que quan tenia les manies no hi podia anar, però hòstia, quan hi anava, la gent bipolar és molt... Bueno, doncs aquesta no era bipolar, aquesta era viva la vida, que si me gusta Viena, los vieneses son así, el paral·lel, l'Artur Kaps, això. I un dia li vaig dir, tia Ernestina, vostè ha sentit parlar del Francesc Cambó? I un home molt raro. Ja sabia jo que aquí li dic, tia, què? Diu, es dutxava molt. Tu creus? Així es vota. No, i el seu marit pitjor, de nivell. Pues sí, es dutxaven molt, raro. Esto es lo que hay. Tu, us explicaré una cosa de sexe que em va passar, no a mi, però la de dalt, us ho explicaré el proper dia. Fa 2 dies, jo planxava, perquè jo de tant en tant planxo. Passa que sempre que planxo passa alguna cosa. La finestra estava mig oberta. I jo estava pensant, dic, mira, si tothom digués la veritat, això del sexe està molt sobrevalorat. Acaba de passar el concepte sobrevalorat pel meu cap, la meva ment, que no descansa mai, i començo a sentir la de dalt amb uns gemecs com si la matessin. Realment és com quan maten el porc, saps? Que li foten així i va cridant i no hi ha manera, igual. Llavors, clar, ella s'ho hauria passar molt bé, però el que jo sentia era com bastant desagradable. I donada amb la meva experiència anterior de fa molts anys, vaig pensar, tranquil·la, Berta, Trias i Peix, tranquil·la, això durarà els segons que sigui, uns determinats moments. La tia anava i durava i gemecs, com un porc, a la mort del porc igual. Jo pensava, amb qui està aquesta tia? Amb un home, amb una dona o amb alguna cosa que s'enxufa al corrent elèctric? Jo estava planxant. Dic, aquesta tia em fondrà els ploms de tot l'edifici, hòstia. En aquell moment sento un bram d'un ase, com d'ase, no? Dic, mira, és un home. Però esclar, jo a vegades vaig per la Cerdanya, faig un dia de vacances l'any, me'n vaig a veure Bert, un dia i mig, ja està. I recordo una vegada que estava jo allà extasiada, dic, veus que és bonic, hauries de venir més cops, més hores.
i vaig sentir un bram d'ase que em va deixar... Clar, és que no el veia, estava sota darrere d'uns arbres, i és a més una cosa... I dius, ai, hòstia. Llavors, clar, allò, ase, cavall, pum, no sé si sou de pagès, però un cavall. Nena, a la primavera, estan molt excitats. Mira que se'ls ha de donar bromur, perquè es calmin, Tu mires un cavall per darrere, a la primavera, i no veus dos potes, en veus més, De traceres, sí, no, la cosa es vera una miqueta. Total, que jo estava entre el porc per aquí, entre l'ase i el cavall per allà i el bromur i tal, i la làmpara, aquesta làmpara que anava així, fufa, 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 fufa. Vaig decidir deixar de planxar. Vale. I, escolta, llavors jo vaig dir, Déu meu, senyor de la creu, quan surt aquest és que la cosa, dic almenys que s'hagin pres, merda, quan és dura no m'agrada, les quantitats recomanades diàries de proteïna i de glúcids, perquè si no, amb aquests els agafa una parada cardiorrespiratòria a si mismo, entens? T'imagines que t'agafa una parada cardiorrespiratòria, un infart, enmig de l'ús del matrimoni que dèiem abans, entiendes? Llavors dic, haurem de córrer tots i cridar el 061. No, però que jo tenia el canvi era el 061, els bombers, perquè amb aquestes coses, clar, una cosa professional. Com que van a tants accidents, els que saben realment operació... Heu sopat ja? Heu dinat? No donaré detalls de l'operació, però és una operació especial que això es necessita els bombers, això el 061 no t'ho fa. Total, criatures, si vosaltres un vespre sortiu, esteu acompanyats o que sigui, sisplau, pareu un paqui, un supermercat, no el llauner, això no. Compreu uns iogurts, us n'aneu a casa, us preneu els iogurts, i després, sisplau, tanqueu la finestra. Això és una recomanació del cos de policia que em fa fer-me aquests tiktoks. Què ha fet? Ui, que gran s'ha fet aquesta! Ui, què li han fet? Ui, això és fatal, Això és fatal perquè no conec a ningú i els que conec, com s'han fet grans! Ala, estem a Andorra, ala, mira, prou. Ui, hola! Hola, què tal? Hi ha confiança, no? Porto el cabell tenyit, correcte? Bé. Llavors, de tant en tant em faig un tractament amb mascareta, que per estalviar diners el que se sol fer és, es posa la mascareta així, no us la poseu a la dutxa, no, heu d'estar fent coses per casa, l'aspirador, tot això, amb la mascareta posada. El cabell, això va bé, Avui us vull parlar de la cultura, és a dir, com fer veure que tens cultura sense realment tenir-ne. Això va molt bé, sobretot pels júniors, que jo els entreno per anar a investigar crims, delictes econòmics, perquè la cultureta aquesta, tot i que després els pactes es fan al Liceu, o als palcs de futbol, o allò del Real Club de Tenis no sé què, saps? Doncs a vegades es troben que si un suquet, que si un cibet, que si tonteries vàries, llavors hi ha conversa. I quan t'infiltres així, doncs no has de donar així la nota. Per exemple, número 1, una cosa que va molt bé és agafar el telèfon. Hola! Ja. Escolta, digue-li que si ho vol ASAP, que tindrà un succés d'Steam, però que s'oblidi del crossover dreams. Sí. Això. Escolta, fes-me una nota personal, que ho faré jo, però que me'n recordi de cancel·lar el dinar a la balsa amb el meu germà i el tema de la piscina, que quan es torni a posar a la piscina amb criatures que hi hagin a la casa no ho torni a fer au naturel, vale? Escolta, i descansa i ja pots tocar el dos, Vinga, adéu. He dit, ASAP, as soon as possible. Això la gent dirà, ui, aquesta ha estat a fora, Després, què més he dit? Succés d'Steam. Això és que té alguna idea del món cultural, o sigui, quan et donen premis de jurat, de crítica, però que a la guixeta no ve ningú a veure ni l'obra de teatre ni l'obra de cinema. Això és un succés d'Steam. Després, crossover dreams.
Això vol dir que si fas una cosa, per exemple, pels asiàtics dels Estats Units, i els negres també els agrada, i els hispanos també, te'n vas als altres àmbits. Aleshores, si dius un restaurant, digues la Balsa, també pots dir la Paquita, que a mi m'encanta, del carrer Còrsega, però digues la Balsa, molt bé. I una altra cosa és au naturel. Au naturel ja és un nivell. Au naturel és Wall Street Journal i biògrafs americans de categoria que fan servir paraules franceses per dir alguna cosa que té potser algun voraviu. Per exemple, vol dir a pilota picada o naturel. Jo li deia ara que diré al meu germà que quan es torni a banyar a la piscina i hi hagi criatures no ho faci a pilota picada, he dit au naturel. Ara bé, si tu te'n vas a França i vols dir a pilota picada, no diràs au naturel, diràs a poil, i aquí és a peu. Molt bé? Important, pronunciar. Einstein és Einstein, com ho diria el Rajoy, Einstein, Einstein. He anat a veure Lady Macbeth, 4 hores, se m'ha fet tan curt. No, Macbeth, Lady Macbeth. I després, Goethe, que fa fred, ni gota, s'assembla més a això que no el Goethe, no digueu Goethe, Ai! M'haig d'anar a treure això. Un besito, adeu. Ui, aquest sí que és bo. Este és bueno. Hola, que tinc visites d'aquestes que fiquen el nas a tot arreu. I clar, dic jo, treu això perquè si em toquen això, quedaré fatal. A veure, he rebut moltes... Jo no sé per què em grato aquí cada vegada, si és un tic nerviosa. Escolta una cosa, que jo he rebut moltes cartes demanant-me un segon acte un segon capítol d'això de com aparentar que tens cultura sense realment tenir-ne. A veure, això ho faig pels júniors, saps? Jo soc investigadora privada i tal, i llavors dono classes a la gent que s'ha de posar a investigar tot el que és delictes monetaris, blanqueig, totes aquestes coses, no? I aleshores no han de donar la nota si es posen per alguns àmbits que no són els seus naturals. Aleshores, jo els dic primer, a la taula colzes no, els espàrrecs i les costelles s'han d'agafar amb la mà. Després, que et pregunten quina música clàssica prefereixes, perquè aquests van a fer això, negocis al Liceu, a aquests llocs, si és que no saps com posar-te les cames, si la dreta sobre l'esquerra, l'esquerra sobre la dreta, dius, per favor, un passadís, jo me'n vaig al vàter, el que sigui. Si tu no tens ni idea de música clàssica, has de dir això. La veritat és que a la meva família sempre li ha anat més l'òpera. I si pregunten, vas molt al Liceu, quina òpera t'agrada? Diu, mira, sí, tinc de preferides, però la veritat, la meva família sempre tira més per la música clàssica, perquè jo una vegada vaig sentir que els que els agradava la música clàssica no tragaven amb l'òpera i viceversa, molt bé. On vas de vacances? Si tu vas amb un suquet, amb un cibet, tot això, i et pregunten que on vas de vacances a l'estiu, si dius, per exemple, amb uns amics tenim una masia a l'Empordà. No! Ui, això també. No, perquè l'Empordà, el Baix Empordà, el Baix Empordà és com Castelldefels o l'Arenal, entens? I les cales, allò sembla els indis que van al Ganges, a no sé què fer, dius, Verge Santa. Els camins de ronda semblen al carrer Pelayo, de veritat. Aleshores, què heu de fer? La gent de Peles ja fa temps que se'n va cap a Port de la Selva. D'acord, no hi ha sorra, però la platja és gran, hi ha pedres. Ai, perdó, això m'empipa, No em toca mai ningú? Sí, sóc jo, sí. No puc haver caigut perquè estic asseguda. I què és de Costa Brava? A veure, jo no he demanat mai ser filla predilecta, Escolti, sí? Que si he caigut de finalista de filla predilecta, és igual. En fi, si et pregunten, escolta, i per l'hivern on vas? I llavors tu dius, la Cerdanya. No diguis la Cerdanya.
amb aquelles cases que hi ha, imagina't tu si blanquegen, si falsifiquen, si ara va sortir que aquests que conreen marihuana se'n van a prop de Seu d'Urgell. Hi havia un alcalde de no sé on que també feia estrapar-lo amb el tabac. Vull dir que tu no diguis Cerdanya, que és massa ample, tu has de dir Olopte, i diran on està això? I dirà, sí, a la sortida dels túnels, no fa falta ni que diguis del Cadí, allà només hi ha uns túnels que són els del Cadí, bueno, és igual, per ells, vaja, per ells. Una altra cosa és els palestins el que fan, bueno, és igual. Qüestió. Sí. Torno a caure. Ara de què? De filla predilecta de la Cerdanya. Miri, ja té ordres d'anar a prendre pel... Sí, apa, cap a la cara nord. A filla predilecta perquè sóc filla de l'Hospitalet de Llobregat. Que jo vivia al barri de Sant Josep i aleshores ens van enderrocar l'edifici, ens van fer fora, me'n vaig haver d'anar a Horta, a Barcelona, que la meva besàvia diu, qui viu a Horta? I havien de dir, la gent porca. I, bueno, va ser... Hola, que he caigut? Però escolta, jo era a Sant Joan d'Horta, jo allà al Foment i tot, jo donava molt... Jo imitava la Liza Minnelli. Que també he caigut. Bueno, filla, escolta, i vostè no té més coses que fer que no veure els meus vídeos que pugen cada divendres a les 6? Bueno, no, si al final ens farem íntimes, apa, un petonet. Qüestió, jo a l'Hospitalet de Llobregat me'n vaig anar als 6 anys i mig. I esclar, perquè ens van fer fora, per la gent que venia, a viure... A veure, hi ha hagut gent meravellosa, la Núria Marín Martín, aquesta, l'alcaldessa, que en un 1 d'octubre va fer formar la policia, no sé qui, que anava a Tonyina, no sé qui, va dir, por mis cojones, que aquí no sé hòstia. Bueno, molt bé. Clar, això només ho pot dir algú de fora, perquè els d'aquí ens caguem les calces, neuròtics perdurs, bueno, és igual. L'Hospitalet, mira, jo enamorada, tota ciutat mediocre, amb turistes que no sap què fer, té el supositori aquest dels collons. Què té l'Hospitalet? Això. Això a mi em parla. A mi em diu, Berti, no ets l'única. L'única de què? No sé. Però aquest està guerxo i jo també. I mira, m'encanta, perquè això amb l'AutoCAD no es pot fer. Amb això, pim-pam, 2 clics... Bueno, no sé si existeix encara l'AutoCAD, però és igual. Bé, és igual. Visca l'Hospitalet. Sí, l'Hospitalet que no ens caigui. Vale, molt bé. Què més? Si et fas un liu amb Domènech i Montaner, Puig i Cadafal, Fabra i Puig, Bosch i Gimpera, Matas i Ramis i Bofill i Matas, millor que no fiquis no diguis res, a l'IS, a l'Opus, a l'ESADE, l'altre quin és, no ho sé, ni m'importa. No diguis res. I després, per no desentonar amb aquesta gent que blanqueja i falsifica i tot això, has de tenir una... Hola! Veieu la nevera, veieu la rentadora? És que al fer horitzontal, després de 14 vídeos, em diuen que s'ha de fer horitzontal, que està una mica guerxo, però és que no se'm posa bé la cosa que està. Aleshores, que he perdut la làmpara, el cordill amb la bombilla, i ara tinc la fuga aquesta, m'encanta, i llavors he deixat aquí una mica de trets, tot i que aprendré a posar... Ai, que es veu, que es veu això, però si és preciós, mira. És que ho poso així perquè no s'embruti. Bé, és igual. On estava? Ah, sí, has d'estar indignada, amb que Proust es parli només de Proust i del pintor, la traducció del pintor i la nena aquesta que també l'està traduint, tothom ho fa molt bé. Que només es parli de la Madalena, perquè Proust és molt més que això, sobretot al final del temps perdut. Es podia haver estalviat tota l'hòstia i posar només el del final. Bé, escolta, vosaltres de veritat heu d'estar, veus, heu d'estar aquí. Encara en tinc una, després els dono perquè jo la farina no de llanci. Mira, ui, si ha puc anar al carrer a demanar caritat. Ui, que bien, oye, nos vamos, cultura. Hola, què tal? Sí, avui molt important, però molt important, ambient tòxic. Què fas amb una feina quan tens un ambient tòxic? Mira, Barbie. Mira, odiava jo aquest color, però he vist la pel·lícula i dic, molt bé, no l'he entès, però bueno, al final no. Bueno, és igual. No, molt bones idees. I això que jo no entenc una cosa, bueno, és igual. Escolta, haureu sentit parlar de la gent d'allò que no gira rodó i els psiquiatres, no? Doncs entre criminals i policia, jo sé el que és un ambient tòxic.
I jo t'explicaré què has de fer tu en un ambient tòxic de treball. I hi ha molta gent que això, jo mentrestant vaig treballant, ja ho sabeu. Vosaltres també, collons. Bueno, aleshores hi ha gent que això ho ha conegut i hi ha gent que no, però no us preocupeu perquè és un tema d'estadística, us arribarà. Us arribarà. I què heu de fer? Mira, tot va arribar perquè fa 2 setmanes em truca el meu nebodet, Josep Maria, tieta. Dic, nen, que sembles gai, fill meu. Bueno, em sembla que és gai. Va, suau. Tieta, que em sembla que he trobat feina, que em volen i em diuen, vine, espero que t'agradi. La làmpara la veieu, Hi ha molta gent que m'ha dit on la pot trobar. Bueno, que volen que treballi amb aquesta companyia, que són com una família. I no sé què més em va explicar. Jo l'únic que sé és que a mi se'm va disparar la pressió. Jo penso molt, però quan se'm dispara és que aquí passa alguna cosa. Efectivament. El nano em diu, mira, jo treballaré molt per aquesta empresa i m'ho reconeixeran i faré diners. Dic, para. Saps què estàs fent? Estrès positiu. Saps què estàs fent? Segregant cortisol. Saps què passa? El cortisol s'acumula càncer o altres porqueries. No vull estrès, ni que sigui positiu. Tieta, bueno, cap de 2 dies. Tieta! Ai, tieta! Què passa? Que aquesta feina és una família, però és una família de víbores, que és un ambient molt tòxic, que les companyes em donen la pitjor feina, que em fan el buit, el jefe és un ignorant, cosa rara, és insegur que està en aquesta posició perquè és el fill de no sé què. Dic, para, estàs fent estrès negatiu, cortisol, cosa dolenta. Ens trobem al lloc de sempre. I sí, quan tenim crisis, com que sa mare, la meva germana, és una estúpida família, anem a un Viena i parlem. Dic, mira, nen, tu ara tens feina, no la deixis. A Nova York, que jo hi he estat després de Chicago, vaig anar a veure com eren les rates de Nova York, les famílies són les mateixes, les mafioses, però les rates són diferents, va, és igual. Allà diuen que la millor situació per buscar feina, això us ho hauríeu d'apuntar, collons, la millor situació per buscar feina és quan ja tens feina. Ets més competitiu, més competitiva, però ara tu surt i quan vagis a buscar feina no diguis és que em fan la vida impossible. No, tu has de dir, si és en castellà, això en castellà surt molt bé, tu has de dir primer que no t'esperes la pregunta, fas així. I després diu, es que creo que me apetece un cambio profesional. Però sí, ells l'apetece el fan servir molt, ells no necessiten nada, ya lo chuclan de todas partes, es igual. Ellos les apetece, ¿sabes? Pues tú también te apetece, hijo. No facis massa èmfasi, Josep Maria estimat, amb el reto professional, perquè si ho fas et posaran a director de qualitat, i tu això no ho vols, ni director de logística, o sigui, director de logística t'agafa un atac de cor, director de qualitat et suïcides directament, vale? Bueno, llavors, ara, fes-me un favor, fill meu, si a la pròxima empresa que tu vas a buscar feina et diuen som com una família, surt corrents, ni que sigui per una finestra si és al primer pis, però no et tornis a liar amb això. I ara, com que hi ha molta gent que em seguiu, no sé per què parlo tan esbarada, és igual, és que m'he pres no sé quants cafès. Hi ha molta gent que em seguiu des de les presons i des de les institucions psiquiàtriques. Llegiu Proust. Són 7 volums, però si la condena és curta jo us recomano aquest que són pàgines selectes. Us ho passareu estupendo. No és tan fatal com a l'Ulisses, que no entens què passa, sinó que aquí no passa res. Però quan t'ho acabes de llegir et comprens a tu mateixa. Fabulós. Mira, un petonet que tinc més cosa per... M'heu vist en el... Clar, el tendedero, ¿vale? A París. Saps fer com ça? Quan vas al Corte Inglés fan així, xup, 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 no, jo de tota la vida el Xocho Armani, Tenim la veïna, s'està dutxant. És que es jubila aquest any, és professora, i s'ha apuntat a tots els grups de teatre de la zona. I va a càstings, ja es prepara per la jubilació. Física i química, dones, perquè això els deixa taradíssims. I diu que vol fer un musical, no pot ballar ni cantar, però ella vol fer un musical, diu que li encanta cabaret. Escolta, saps què?
El que està destrossant aquesta, jo us ho posaré després a baix del trenet, us posaré que podeu disfrutar de la cosa. En fi, sota la invocació de la Emmanuel DeVos, de la Josiane Balasco i de la Florence Foresti, jo faig aquesta vidéo per tots els francesos i franceses. Qu'est-ce qu'on fait à la plage quand on vient à Barcelone? Je vous l'explique. À 8h du matin, les gens catalans, comme moi, vont à la plage avec la serviette de la plage. Voilà. Sur la sable. D'accord? Ça, c'est moi. Et je me mets ici, à 8h du matin. Vous comprenez? Et alors là, j'ai fait comme ça, comme une croquette. Boum, boum, boum. Le temps qui se passe, c'est merveilleux. Mais, ça, c'est la mer. La mer. Ça, c'est la mer. Moi, je suis ici dès 8h. Qu'est-ce qui se passe à 11h? Alors, les enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Voyons, voyons, pour toucher les couillons. Boum! La dame française vient à 11h. Moi, je suis ici dès 8h. Elle vient à 11h. Et elle se place entre la mer et moi. Comme ça. Ça va chauffer. C'est dégueulasse. Això no està bé. Entre la mare i jo, la capulla aquesta francesa es fot aquí amb 2 collons. I no hi ha Déu que la tregui. Això no es fa. Mais moi, je suis une personne positive. Moi, je pense à la solution. Després d'haver-li dit i parlat i tal, no hi ha manera que fer. Moi, j'ai créé un instrument très précis, très state of the art. Et ce qu'il fait, c'est d'appeler tous les médusas de la Méditerranée. He creat una andròmina que atrau a totes les meduses del Mediterrani, les de Salou també, que és on haurien d'anar aquests francesos, a Salou. Bueno, és igual. I llavors venen totes les meduses cap aquí, discrètement, petit à petit, très doucement, les méduses de la Méditerranée viennent ici. Alors là, elles montent discrètement par les jambes de la française. Et quand elle arrive à la croisette des jambes, elle pique. Qu'est-ce que c'est merdé? Qu'est-ce qu'il était passé? Que ça fait mal, ça fait mal. La solution, c'est fini. Et moi, je suis ici. Oh, désolé, madame. Boum.